il·lumina la casa, però ni així espantes el doi d'espectres íntims. La blava serra o estris del camp i de les fàbriques recloses a l'andana, el tou celler dels pobres, on tampoc trobes ja el dolç raïm penjat, cap cànter d'oli, nous o ametles als coves, gestos per a desembre. Però il·lumina l'àmbit i el silenci íntim que et reclou i t'espera, i espera i passa, mentre sols la memòria t'acarona, inútil, riota dels teus anys. No il·lumines, em dius, el que t'espera sempre, car la claror aquella ja et fou un temps fecunda, el teu silenci val ara per a tots els teus dies. No il·lumines, em dius, pous que t'assadollaren quan la llum i les sendes foren la incerta sènia que rodava i rodava plena d'il·lusió. Il·lumina la casa, el demà que s'eixampla tan eixut i mudable amb esbarcers sidàlies, amb tot l'eixut silenci dels qui es fan absents, de les coses preuades que es perden i no tornen. Il·lumina la casa amb els udols dels cossis, amb el sol que va escriure en la teua pell, busca. No il·lumines, em dius, el que t'espera sempre. Il·lumina així l'àmbit i el silenci més íntim.